Hola, companys. Aquest dimarts, els de Sant Andreu Parla vam acudir a la sala de la Lira, al carrer Cordel 15, a la sessió de retorn de la presentació de l'avantprojecte del carrer Sant Adrià amb Montgrí. Hem de dir que va ser bastant decebedora, perquè els canvis en relació a la primera reunió han sigut mínims, insistint en destrossar el carrer Sant Adrià, més fet, i desviar la circulació pels carrers circundants, com el carrer Montgrí, Balaguer i Jovany, Segre, Santa Coloma, Torres i Valles, Joan Torres i el carrer Sant Andreu. També es nota que els promotors d'aquesta alcaldada són seguidors del nefast arquitecte en èpoques colauetes, Xavier Matilla, aquell que va dir, encarregar-se un carrer, que quan es tallava un carrer, el trànsit s'esfumava. Un gran geni, com podeu veure. Podem notar també la falta d'empatia tant amb els treballadors encarregats de repartir mercaderies, fruit seguida, segurament, de no haver treballat gaire. Els DUMs, que ells es diuen, a Sant Andreu Parla els anomenem treballadors de transport, aquests que pretenen, a cop de multa, limitar-los l'horari que poden treballar, impedint que puguin fer la seva feina a hores que la gent solen ser més a casa. És el que passa quan es trepitja molt temps. És per això que la gran majoria de veïns hi ha un rotund no a aquesta caríssima i contraproduent obra, que només ens porta a complicar-nos més la vida i fer contents els que realment manen aquí, els de l'arbre, que estan molt preocupats pels nens que surten amb bugis de col·legi, però no pateixen per els que es mouen pels carrers Santa Coloma, Segre, Joan Torres, Roger, Malai, es veu que són de segona categoria. Tot sense consultar els veïns. Molt que des de l'Àgora diguin que aquí es consulta els veïns afectats, per molt que Sant Andreu Parla hem entregat molts fulles perquè es facin verdaderes consultes. Inclús demanant, que ens tanquin carrers per als que hem de passar i tinguem que identificar-nos i posar càmeres per posar-nos multes. Benvinguts a Corea del Nord. Agrair aquí a la Lira i el seu ajut, així com els veïns que han pogut vindre. I els que no han pogut vindre, també per permetre que enganxem els papers de convocatòria.